Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Ulldecona serà la primera població ebrenca en treure les disfresses de l'armari. Aquest divendres i dissabte arrencarà amb la festivitat del Carnaval. Divendres els més petits desfilaran acompanyats de carrosses i xaranga pels carrers del poble i a la nit tindrà lloc el 26è tribut de Carnaval, enguany dedicat a la música dels anys 80. Dissabte tornarà a ser el torn de les activitats familiars amb concentració de disfresses, l'arribada del senyor Carnestoltes i actuacions com el rebombori de Roger Canals o Ziggurat Band. Però la festa no acaba aquí, ja que s'ha preparat una nit d'orquestra al pavelló cobert i un concurs per premiar les millors i més originals disfresses. Així, el Carnaval ja és tot un clàssic a Ulldecona, que reuneix l'esforç, dedicació i ganes de l'Ajuntament i de moltes entitats.